Unanimitat de totes les forces polítiques en la mesura proposada per l'equip de govern per bonificar la plusvàlua a les persones afectades per una execució hipotecària o dació en pagament. Demanaran al govern que modifiqui la llei per canviar aquesta situació. Mentre no sigui així, l'Ajuntament assumirà la despesa, reconeixent el dret a rebre un ajut social compensatori en considerar que es tracta d'una injustícia tributària. Són els subjectes passius, és a dir, les famílies, les que han de fer front a aquesta situació. Evidentment, aquesta situació és una situació clarament injusta en contra de les famílies que, a més de perdre l'habitatge, a més de que ja moltes vegades han pagat una part important, doncs, a més que encara els quedi una part per pagar, doncs han de fer front a aquest impost. El drama social que, senyor Turmo, vostè es referia, aquesta voluntat de protecció a les famílies, continua. Jo crec que han tingut l'oportunitat i la possibilitat en el debat del Congrés de Diputats i de Diputades aquests dies d'escoltar o de fer cas al que gairebé 1,5 milió de signatures de ciutadania, dels ciutadans i ciutadanes del conjunt de l'Estat espanyol demanaven, que era la dació en pagament. No? I en canvi han fet una modificació que en el fons jo crec que continua o està més en la línia de protegir els interessos del mercat hipotecari que no a les famílies. Els grups de l'oposició han coincidit en la injustícia que suposa el pagament d'aquest impost a qui ja ha perdut la casa en aquestes condicions. Per això el seu vot ha estat positiu. El PP ha introduït un seguit d'esmenes en el redactat que el govern ha acceptat. Compartim que es demani la modificació de la regulació d'aquest impost i que mentre que això no es produeixi, doncs des de l'Ajuntament i des dels ajuts socials, aquests serien uns i d'altres doncs, que s'articulen des d'aquesta administració, es cobreixi aquesta situació i aquelles persones i famílies que es trobin doncs, amb totes les situacions que es detallen a la proposta en l'acord segon, doncs disposin d'aquesta ajuda i no acabin pagant un impost que certament nosaltres entenem i compartim amb el senyor Vega, que és absolutament injust, que després del drama social ja que estan vivint i que perden el seu habitatge, doncs a més tinguin que pagar l'impost de la plusvàlua. Per la transmissió de l'habitatge mitjançant la dació en pagament o per l'execució hipotecària, tal com vostè molt bé dit, no existeix cap mena de bonificació fiscal, pel que sembla doncs, que ens trobem davant d'una falta d'adaptació a la realitat actual de la llei d'hisenda local. Per això valorem positivament la proposta efectuada per l'Ajuntament, ja que no tenim possibilitats d'efectuar l'eximència d'aquest impost. L'Ajuntament considera que aquest any podran beneficiar-se d'aquestes bonificacions unes 700 famílies. El cost per al consistori superarà els 400.000 euros. Terrassa vol aturar els desnonaments apostant per l'habitatge social, per la dació del pis i per augmentar els impostos als habitatges buits. Aquests són alguns dels acords que han tingut una majoria en el ple, a excepció del Partit Popular, que s'ha oposat en tots els punts d'una proposta del Partit dels Socialistes. La resolució contempla l'expropiació dels habitatges als bancs que els tinguin en procés d'execució hipotecària. Els populars han defensat la reforma de la llei hipotecària del govern central i han recriminat als socialistes no haver actuat abans. El govern central, desgraciadament, no aprovarà la llei d'iniciativa popular que més d'un 1,5 milió de persones van aprovar i nosaltres el que demanem amb urgència, perquè tenim un problema greu a la ciutat i a la resta de l'Estat, és que s'aprovi aquesta mesura que demanem. I aquesta mesura no és una altra que aturar els desnonaments a través d'una figura que ja s'està aplicant en altres comunitats com Andalusia o Canàries. Això vol dir l'expropiació d'aquells pisos que es trobin en procés hipotecari. Aquí sí que hi ha un conflicte. Aquí hi ha un conflicte entre famílies davant el sistema financer, entre famílies davant el mercat hipotecari, entre famílies davant de les cèdules hipotecàries. I no és veritat, i és un dels arguments que el Partit Popular fa servir, que la dació suposarà enfonsar el sistema financer. No és veritat. Nosaltres dèiem instar el govern i el Parlament de Catalunya a articular un nou impost als bancs, promotors i altres entitats jurídiques que tinguin pisos buits amb l'objectiu d'evitar la desocupació permanent d'habitatges i incentivar el mercat de lloguer. Però aquesta idea d'utilitzar la fórmula d'Andalusia no ens sembla correcta. En dubtem de la seva efectivitat. Segon, planteja un escenari molt ampli d'inseguretat jurídica. I tercer, el cost és molt elevat, perquè s'han de resoldre cas per cas. Crec que és un exercici d'hipocresia i cinisme per part del Partit Socialista espectacular. No crec que els desnonaments siguin un problema de l'any 2013 ni que siguin un problema de l'any 2012. Crec que és un problema doncs, que portem arrossegant 5-6 anys tranquil·lament.
On eren vostès a l'any 2006-2007, quan començava aquesta onada, aquest drama dels desnonaments? On estava el Partit Socialista? D'altra banda, Terrassa demanarà la derogació del decret que endureix les condicions d'accés a la jubilació anticipada i dificulta cobrar el subsidi d'atur als majors de 55 anys. Amb els vots del Partit Popular en contra, el regidor de l'àrea de serveis a les persones ho ha definit així. És actuar sobre un problema que aquesta llei o que el partit del govern mateix ha creat. No? Creen una injustícia i després s'ofereixen a resoldre la injustícia provocant la injustícia més gran. La proposta apel·la a recuperar el consens polític i social del Pacte de Toledo sobre les pensions. El ple ha aprovat una moció d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa per donar suport a una iniciativa legislativa popular que impulsen una vintena d'entitats perquè el govern atorgui una renda garantida de ciutadania. L'objectiu és minimitzar els efectes de la crisi en la població més desafavorida, mantenir la cohesió i evitar la marginació social. El Partit Popular ha votat en contra per tractar-se d'un tema de competència supramunicipal i ha posat en dubte la viabilitat i l'eficàcia de la mesura. És una mesura políticament molt moderada. No s'està plantejant repartir la renda, no s'està plantejant repartir la riquesa, no s'està plantejant ni tan sols repartir el benestar. S'està plantejant únicament garantir la supervivència, garantir els mínims vitals. Em sembla evident que això ha de ser la prioritat de qualsevol govern. Nosaltres participarem també i farem perquè tingui les firmes necessàries perquè pugui entrar al Parlament i la veritat perquè sigui aprovada. Hem de dir que nosaltres entenem que la renta, aquesta renta és un dret que està en l'Estatut, és un dret que necessita un desenvolupament i per això se recullen firmes i per això hem de felicitar que sigui una iniciativa per part de col·lectius que no són grups polítics. El que estem fent aquí és, i ho apuntava el senyor Salvador, desenvolupar la llei fonamental de Catalunya, l'Estatut de Catalunya, per tant és evident que hi hem de donar suport, i el segon, treballar en un model de participació ciutadana en el que creiem implicar la ciutadania. Per tant, també donarem suport en aquest segon punt. Aquesta renda garantitzada de ciutadania també la vam votar a favor nosaltres amb aquell estatut. Si és viable o no és viable econòmicament hablando, i si al final no estaremos creando falses expectatives a los possibles beneficiarios. I eso es algo que en estos tiempos no nos podemos permitir. En segundo lugar, nos plantea también dudas respecto a si este tipo de medida con estas características en realidad no desincentivaría la participación activa en el mercado de trabajo. D'altra banda, Terrassa prioritzarà els programes socials per combatre la pobresa familiar i infantil a l'espera que la Generalitat aprovi les taules d'infància municipals, un projecte que l'Ajuntament crearà amb els diferents sectors implicats a la ciutat. Aquests acords són la resposta a una moció de Convergència i Unió que demanava mesures especials per combatre l'augment de la pobresa infantil arran de la crisi. Les esmenes de socialistes i d'iniciativa s'han aprovat amb la seva majoria i han rebutjat la proposta inicial dels nacionalistes. El Partit Popular no ha aconseguit el recolzament majoritari del ple per tirar endavant les dues mocions presentades a la sessió. D'una banda, el PP ha proposat instal·lar càmeres de videovigilància a la plaça Catalunya i ha anunciat que en propers plens apuntarà a altres localitzacions. Des del partit consideren que és un instrument de prevenció i sanció necessari per garantir el civisme i actuar contra el vandalisme. A més, han acusat l'equip de govern de passivitat davant d'aquests actes que asseguren tenen un elevat cost econòmic per la ciutat. I nosaltres seguim pensant que són necessaris instruments i mecanismes de prevenció, d'una banda, front d'infracció, i de sanció. I de sanció, ja ho diem des d'aquí, per quan es comenci a treballar, esperem algun dia amb la revisió de l'ordenança de convivència, i de sanció econòmicament exemplar. Jo, de veritat, quina por tenen? Quina por tenen d'adoptar mesures en aquest àmbit? No ho entenem. No ho entenem. Hauríem de començar, i fa anys que els estem dient, per deixar de donar l'esquena a les problemàtiques reals de la ciutat i afrontar-les i prendre mesures. La mesura ha comptat amb el recolzament de Convergència i Unió, que ha apuntat que calen mesures extraordinàries en aquest àmbit i que l'ús de càmeres actua de forma dissuasòria i preventiva. Estem d'acord amb el que comenta el grup municipal del Partit Popular de Catalunya, que s'ha d'impulsar un pla de treball contra l'incivisme i el vandalisme.
Notem, per descomptat, la manca de voluntat de l'equip de govern per prendre mesures per evitar els nombrosos actes vandàlics i incívics que es produeixen als nostres carrers i places. També tenim de comentar sobre la proposta del Grup Popular que la ciutat ara mateix ha més de 40 càmeres de seguretat. Sabem que la majoria són per temes de seguretat vial, però també es podria donar servei a la videovigilància. L'equip de govern s'ha oposat frontalment a la proposta. Asseguren que ja s'està treballant per combatre aquests actes des de diferents àrees i han defensat que cal treballar des de l'educació i la pedagogia. Terrassa i Catalunya també. Constituïm un territori raonablement segur. Les càmeres de vigilància col·locades en una plaça pública tenen o suposen una afectació directa als drets i les llibertats de les persones que la freqüenten, que la utilitzen, que hi passegen. Una decisió com aquesta ha de respondre al principi de proporcionalitat i a l'existència d'un risc real per la seguretat de les persones. De les dades que disposem, no es desprèn en cap cas que la plaça de Catalunya sigui un espai especialment conflictiu, que hi hagi un risc real per les persones, per la seguretat, per sobre d'altres espais de la ciutat. Utilitzar, o a vegades fins i tot, estic buscant, fins i tot estimular la sensació d'inseguretat pot tenir conseqüències perilloses. I estem en una ciutat raonablement segura. I fa quatre dies vostè i jo, la senyora Labòria, assistien al Consell Municipal de Seguretat i se'ns presentava l'informe per part de Policia Municipal, se'ns presentava l'informe per part de Mossos i les dades no s'incrementaven. D'altra banda, el PP ha demanat elaborar un pla municipal d'incentius fiscals per estudiar l'ampliació de les bonificacions per l'inici d'una nova activitat econòmica i la creació d'ocupació. La formació considera que és un àmbit prioritari i estratègic i que existeix recorregut per treballar-hi. L'equip de govern no ha donat suport a la proposta per considerar que aquest debat correspon al ple d'ordenances. A més, ha defensat que l'Ajuntament de Terrassa és un dels que aplica el major grau de bonificacions i que té una pressió fiscal més moderada. En aquest cas, Convergència i Unió s'ha abstingut en la votació per considerar que és una proposta en blanc i que és més oportú debatre aquest tema en el debat d'ordenances. Convergència i Unió ha aconseguit el vot favorable de l'equip de govern per demanar al govern de l'Estat que replantegi i redueixi l'IVA en l'àmbit de l'esport. La proposta de resolució de Convergència i Unió defensa la vessant saludable de la pràctica esportiva, així com la seva funció social i com a sector estratègic arrelat al territori. Passar els serveis prestats a persones físiques que practiquen l'esport del tipus impositiu reduït al tipus general comporta discriminar específicament a un sector que és intensiu en mà d'obra i que està molt afectat per la situació de crisi. Nosaltres pensem que l'aplicació del que sol·licitem no tindria cost econòmic afegit, ja que l'augment impositiu d'aquestes activitats ha comportat una disminució del consum dels serveis esportius i, per tant, de la recaptació esperada. A la inversa, l'aplicació de l'IVA reduït augmentaria el seu consum i mantindria constant el volum de recaptació. Estem fent un trànsit molt perillós. Això que havien construït de l'esport per tots, perquè en una societat moderna a l'esport té tots aquests valors, això que havien construït de que l'esport sigui per tothom, que tothom sigui accés, tingui accés, s'està convertint en aquests moments en un privilegi. La moció s'ha aprovat amb l'únic vot en contra del Partit Popular, que no ha volgut entrar en el debat per considerar que es tracta d'un tema d'àmbit no municipal. La coalició nacionalista també ha proposat la creació d'un grup de treball per reorientar l'activitat del Parc Audiovisual de Catalunya. Consideren que, malgrat que l'activitat en els platós és bona i creixent, la implantació d'empreses és molt reduïda. Apunten que un 70% de l'edifici està buit i que això suposa a l'Ajuntament un milió d'euros cada any. El PP s'hi ha mostrat d'acord i ha demanat una anàlisi profunda del projecte. Han titllat la situació del PAC de lamentable i han alertat que a Terrassa no es pot permetre aquesta despesa. Des de l'equip de govern han tornat a defensar la viabilitat del projecte i l'aposta de futur que suposa. Han lamentat que l'oposició vulgui estigmatitzar el projecte i els ha demanat complicitat i lleialtat política. La llengua ha tornat a ser un tema de debat en el ple d'abril amb el suport majoritari a la immersió lingüística i rebuig a la sentència del Tribunal Superior de Justícia que posa en perill un sistema d'ensenyament d'èxit. Amb l'oposició frontal del Partit Popular, en el debat s'ha tornat a posar de manifest els beneficis d'un model pedagògic i d'integració. Perquè pensem, davant dels darrers fets, que la llengua ha de viatjar i ha de parlar més enllà de la força d'una sentència. Ha de valer-se
de la força democràtica i pragmàtica i corresponent-se amb les majories que han consolidat precisament aquest model d'èxit que és la immersió lingüística. I per això demanem que es deixi de polititzar la llengua. No solament ha estat reeixit des d'un punt de vista acadèmic, sinó també ha creat un model de convivència i d'integració d'escoles i a la societat i que val la pena preservar. És que en un país normal la justícia no hauria d'alentar un conflicte que no existeix i el que no es pot fer ni pretendre és sabotejar la immersió lingüística, un sistema avalat per la Unió Europea. A les comunitats on no s'ha optat per aquest model d'immersió en el català s'ha donat el fet que el sistema no garanteix el coneixement suficient de les llengües. El resultat en altres comunitats, per exemple, els únics que realment assoleixen el nivell suficient de castellà i de català són els alumnes que opten pel model de llengua vehicular en català, és a dir, els que opten per la immersió. Aquests són els únics realment bilingües. Que també vamos a votar en contra, uno. Porque la resolución del Tribunal Superior de Justicia a la que ustedes han hecho referencia en ningún momento ni ataca, ni critica, ni desautoriza el modelo de inmersión lingüística total que es el implantado en Cataluña. Por lo que están ustedes haciendo una interpretación torticera y capciosa de la resolución con fines ideológicos y partidistas. El debat sobre la llengua ha tornat als precs i preguntes. El Partit Popular va entrar una qüestió sobre un informe jurídic del reglament d'ús de la llengua catalana a l'Ajuntament. El consistori ha contestat als populars que el reglament de l'Ajuntament compleix la normativa. Que vostè diu, segons se concluye, i jo aquí el primer que he agafat, m'he llegit aquest informe jurídic que vostè cita i en la primera conclusió de la Secretaria General diu que el reglament d'ús de la llengua catalana de l'Ajuntament de Terrassa no contravé allò que es disposa en la normativa de rang superior, sigui estatal o autonòmica, i conseqüentment compleix el principi de jerarquia normativa. Tot i així, els populars han aconseguit que aquest informe arribi als treballadors de l'Ajuntament, un intent, segons el PP, d'evitar marginar el castellà.